El Festival de Teatre del Petit Formatge ha donat a conèixer alguns detalls del que serà la cinquena edició. Avui el que volem és conèixer tots aquests detalls. Per parlar-ne ens acompanya en Joan Martí, que és de la companyia Una Càpsula de Teatre. Benvingut. Hola, què tal? Enguany hem posat a la venda entrades anticipades per dues obres. Explica'ns una mica quines són aquestes dues obres que ja hem avançat. Sí, hem començat precisament per això, per fer un tastet i que la gent es vagi ja enllaminant del petit format, i hem posat a la venda dues obres, dues grans obres que portarem. Una és Aca, que és de la companyia Flyhard, i que l'actor es diu Albert Salazar, un noi jove que actua de meravella i que fa un espectacle impressionant i molt adequat per gent jove, precisament. També el que hem fet amb aquesta obra és posar a la venda per a la gent jove de menys de 25 anys un preu especial perquè tinguin encara una més entrada per poder venir a veure aquesta obra. Un incentiu més, eh? Exactament, sí, sí. Per tant, el que volem és també obrir-nos, eh, a aquest públic jove. Sí, i tenim ja des de la primera edició del Petit Format, tenim molta mania, no és mania, però sí que el jovent vingui a teatre, que la gent jove vegi teatre, perquè realment a vegades ens pensem que anar a teatre potser és anar a veure unes obres, diguem-ne, clàssiques, molt bones i amb tot el respecte, però que actualment hi ha obres fetes per joves i dramaturgs joves que val molt la pena veure perquè toca temes molt actuals i molt de la gent d'avui dia, no? Tenim pendent de parlar de la segona obra que també tenim entrades a la venda. Et sembla, per això, si acabem amb Aca, tenim un tràiler que ens permetrà veure també una mica tota aquesta frescor que ens portarà Aca. Veiem aquest tràiler, un petit tastet. Estic enfadat, però és momentani, no sóc una persona que m'enfadi massa per res. La vida és una i és per a disfrutar-la, no, Tete? Sóc una persona feliç. Tinc 15 anys i no em puc queixar massa de res. Visc en una casa que està bé, i els meus viejos són uns pesaos, com tots els viejos, però s'enrotllen un huevo de vegades. Parlo català i castellà, o tota la vegada barrejat, com puc o com vull. Adoptat quan tenia 3-4 anys. Família de classe mitjana, faig servir el Tinder i... conec a la Clàudia. M'enamoro de la Clàudia, classe mitjana alta, catalana, burgesia catalana. Tot va bé, però la primera nit que tindrem sexe, bueno, que fem l'amor, perquè hi ha molt d'amor, tot se'm va prendre pel sac. Apareix la prima, la cosina, coitus interruptus, la Clàudia no m'agafa més les trucades, apareix la policia a casa, judici, per què? Perquè sóc moro. O almenys ho semblo. Bueno, en realitat perquè la Clàudia era menor quan vam... Però no, en realitat perquè sóc moro, no sóc d'aquí. No vaig néixer aquí. Violació, violació. Però és veritat? No. Però importa? Tot se'm va a la merda. Ets qui la gent creu que ets? O ets el que sents? O una barreja? Importa qui ets? Qui vas ser? O el que sembles ser? La temàtica molt actual, eh? Realment. Molt actual, i crec que amb el tràiler que s'ha passat, per mi ja està masses coses que explica, però ho explica molt bé i deixa molt ben bé la temàtica de què va aquesta obra, que recomano molt, molt, molt de veritat, perquè quedareu sorpresos tots els que vingueu a veure-la. De fet, és una obra que imagino que el petit format ja l'havíeu fitxada abans de saber-ho, sí, però que arriba amb premis. Exacte, exacte. Això, amb això hi tenim bastant la mà trencada, no sé si és sort o... Nosaltres anem a veure al llarg de l'any moltes obres i llavors anem triant obres que ens agraden i que realment per pressupost també hi podem arribar, evidentment. Uh-huh. I aquesta obra la vam veure al Servià Nom de Torelló, i ja ens va impressionar, llavors ens vam posar en contacte i al cap d'un temps, quan ja la teníem contractada, doncs va guanyar 4 premis Butaca i després 2 premis Max, o sigui que és una obra que realment l'hem encertada. No és l'única, eh? És el que deies, eh? Teniu, sí, una mica bona pràctica amb això, eh? Aneu sí, bon ull. Bé, també tenim l'avantatge, el gran avantatge, que en Xavi Rossell, company Xavi, que també amb això es mira moltes obres, busca molta cosa i després això fa més fàcil de poder anar a triar les obres, no? Una altra cosa també molt important és que portem ja la cinquena edició del Petit Format i això fa que moltes companyies de teatre ja ens envien propostes elles mateixes i nosaltres també ens sigui això més fàcil d'anar triant i buscant. Ja ens comencen a conèixer, eh? Sí, dins del sector. Sí, això és un gust. Aca és una d'aquestes primeres espases que tindrem al Petit Format, el 30 de novembre al teatre.
La segona, Primera espasa, és Dones sàvies. Expliquem-nos en 5 cèntims. Exacte. La Dones sàvies és una coproducció en què intervé també el Teatre Maldà, un teatre també molt petitet de Barcelona i que fan moltes obres d'aquestes de petit format i microteatre. I aquí hi ha dos actorassos que fan tota l'obra de Molière de les Dones sàvies, que hi intervenen tant homes com dones, i ells fan tots els personatges, absolutament tots, amb uns canvis d'actitud i de personatge, de veu, que quedes realment impressionat de la manera que treballen, i amb molt poc vestuari, atrezzo, tot. O sigui, és interpretació absoluta. Tenia molt treball d'actor, al darrere. D'actor, molt, i amb una gran adaptació d'aquesta obra, que és bona, l'obra de Molière, però amb una adaptació que han fet que és una meravella. Per aquestes dos primers anuncis que hem fet del que hi haurà en el petit format, ja tenim les entrades a la venda, ho dèiem a l'inici, on es poden comprar? Es poden comprar a la pàgina de la Cultura, em sembla que és olacultura.cat, uh-huh. I a la pàgina nostra, el petit format, també, que és olapetitformat.cat, ja estan a la venda. La resta d'entrades i de programació la donarem més endavant per anar fent patir una mica el personal i que vagin esperant totes les novetats, i posarem potser mitjans de mes de setembre ja totes les entrades a la venda. Per tant, per conèixer tota la programació ens haurem d'esperar això, eh? Mitjans de setembre, que tindrem totes menys, les entrades sí, a la venda. Entenc que a través d'aquestes mateixes plataformes, sí, la web. Sí. Amb aquestes dues grans produccions el que fem també és una aposta per aquestes obres que segueixen sent de petit format, perquè les podrem veure en petit format, una a l'Orfeo, mm-hmm. l'altra en format lab al teatre. Però grans produccions, podríem dir-ho així, no? Sí, cada vegada intentem anar al teatre més, diguem-ne, professional, per dues raons, perquè nosaltres fem teatre en plan amateur i amb tota la dignitat que podem, però per mitjans, per direccions, per dramatúrgies, nosaltres, segons a quins llocs no podem arribar. Llavors, volem portar obres professionals per donar-los a conèixer a Olot. Hi ha moltes obres que no es coneixen i que són boníssimes i que no tenim oportunitat de veure-les, per això, perquè les fan en teatres petits, o que si no coneixes els actors no te n'enteres de qui són. Llavors, nosaltres anem per això, per portar un teatre professional i acostar-lo ben bé al públic d'Olot. Per tant, una mica el que dèiem amb els joves, però amb tot el públic, eh? Acostar exacte. Una mica a tothom, que ens acostumem a anar més a veure exacte, teatre. Eh? Exacte. Tota la programació dels dies del petit format serà amb grups professionals. Llavors, al llarg de l'any el que intentarem fer seran petits tastets amb grups amateurs o amb grups professionals amb obres de mica teatre, i anar presentant una mica i anar que la gent se'n recordi del petit format, que és pel novembre. Anar fent una mica de tastet, anar un fent record. Boca, eh? Sí, és un... unes rèpliques dels sismògrafs, diuen, o com la gent del Mini, que també fan això, doncs nosaltres també, evidentment, copiem les coses que funcionen, i no ens sap greu dir-ho, perquè això realment funciona i la gent comença a recordar tot el que és el petit format. Això ens ajudarà també que es parli més del festival, més sí, enllà d'aquells dies concrets. Exacte, perquè si no són dies molt intensos, però que s'acaben. Que de seguida han passat. Sí. Sí que per això al petit format no hi trobarem a faltar aquests espais tan singulars que estem acostumats que ens feu descobrir, eh? Sí, sempre és el que hem intentat des de la primera edició. Si ho fem al teatre, es fa en versió lab. Les obres que es fan al Orfeó, una serà dins de l'escenari però amb el públic de l'escenari, i una altra obra, aquesta de les Dones Sàvies, serà també en petit format i amb unes 60 persones. Això és el que busquem. A part, farem altres obres pel mig d'Olot, amb dos o tres espais, també amb una sala d'exposicions, i encara estem amb algun punt més per lligar. Per tant, és important que un cop posem les entrades a la venda no vedem, amb aquests aforaments limitats. Sí, perquè ja intentem, és que és això, el petit format, el que no podem posar és 300 persones en un espai. És una altra història del teatre. Llavors, nosaltres solem posar 60, 70 entrades a la venda, menys a la versió lab, que crec que n'hi queben unes 120, jo diria, més o menys, al teatre principal. Sí que podem avançar, més enllà de la programació, que repetirem aquestes experiències amb els centres escolars. Eh? Vam començar amb primàries, amb els nens més petits. Sí, amb P3, amb nens petits, vam fer uns anys i vam dir, bé, doncs això ho hem d'anar canviant i donant a conèixer amb altres edats, no, d'estudiants. L'any passat ja vam fer el Festival Píndoles, els vam portar a les escoles,
crec que eren de primer d'ESO, primer o segon, primer d'ESO, i aquest any ho tornem a repetir. Portem també tres actuacions del Festival Píndoles, que nosaltres hi som col·laboradors, col·laborem amb ells i ells també venen aquí, però aquest any el portarem al Centre d'Olot, amb tres espais del Centre d'Olot, i els escolars s'hauran d'anar desplaçant per els tres locals que es faran aquestes obres. I llavors es fa un debat, o sigui que és una cosa també que fa participar molt en l'espectador. També, bueno, aquest vincle, que es genera entre actor i espectador, exacte, aquesta proximitat. És el que hem buscat, intentem fer des del primer any que vam fer el petit format. La programació completa no la coneixem, de moment coneixem que tindrem Aca i Dones Sàvies, si ho he dit bé, sí, les Dones Sàvies. El que sí que ja hem presentat és el cartell. Explica'ns el que, perquè ens l'ha fet un artista, explica'ns què és el que podem explicar. Sí, el cartell ens l'ha fet en Ramon Almeda, col·laborador des del primer any al petit format, i que nosaltres hi confiem molt i que li donem total llibertat perquè ens presenti el que ell vol fer en el cartell. Llavors, sí, que ens el va ensenyant a mesura que el va construint, però realment l'obra i el mèrit és seu. I ja vau veure com va explicar la presentació del cartell, doncs el que ell volia expressar amb aquest cartell. I a mi particularment m'agrada molt, trobo que és un cartell que impacta. Estem veient imatges de l'any de la presentació, sí, d'aquest cartell, i una mica el que ella explicava és això, que amb aquest ull i la cortina vol fer un homenatge a les persones, a tots els actors que hi ha darrere les cortines. Sí, és això, exacte. Doncs Joan, haurem d'estar molt pendents al setembre que surti aquesta programació completa, que posem totes les entrades a la venda perquè no se'ns escapin. Home. Moltes gràcies de moment per fer-nos aquesta petita avançadeta. Això és el que volem, i que vingui gent, i tant. Nosaltres fins aquí el programa d'avui. Demà tornarem a obrir la finestra i ho farem per parlar de la Festa Major de Santa Pau i també per conèixer l'estudi caporal i artístic Eva Durbà. Fins demà.